Benvinguts, soc la Mar i avui analitzarem dins el tema del camp gravitatori el moviment, les forces i l'energia dels satèl·lits que orbiten un cos en una òrbita circular. Si considerem que tenim un satèl·lit que orbita al voltant d'un altre cos en un moviment circular, això implica que hi hagi una força. Si no hi hagués una força, seria impossible tenir un moviment circular. Recordeu, un moviment circular pot tenir una velocitat lineal constant, però estarà canviant la direcció de la velocitat. Això implicarà que hi ha una acceleració i, per tant, una força que provoqui aquesta acceleració. Llavors, segons la segona llei de Newton, sabem que aquesta força serà igual a la massa del cos per aquesta acceleració que tingui. I quina és aquesta força que fa canviar aquesta direcció de la velocitat? Doncs la força que actua sobre un satèl·lit és la força de gravetat. I segons la llei universal de gravitació, aquesta força és igual a la constant universal de gravetat per la massa del planeta al qual està orbitant, per la massa del propi satèl·lit dividit la distància que hi haurà entre el cos que està orbitant i aquest satèl·lit al quadrat. És a dir, és degut a aquesta interacció entre les dues masses respecte a la distància que es trobi aquest satèl·lit del cos al qual orbita. Si aquesta força és la que produeix aquesta acceleració, podem igualar aquestes dues forces i el que obtenim és que massa per acceleració és igual a constant de gravetat, massa del planeta per massa del satèl·lit dividit aquesta distància al quadrat. Com que tenim la massa del satèl·lit als dos costats multiplicant, aquesta magnitud em desapareix. Per tant, veig que l'acceleració que tindrà un satèl·lit que orbita un altre cos serà igual a la constant de la gravetat, la massa d'aquest cos dividit a la distància al qual es trobi el satèl·lit del cos. Fixeu-vos que l'acceleració, doncs, no depèn en si de com sigui el satèl·lit, sinó del planeta o estrella que orbiti i a quina distància ho estigui fent. Recordem que aquesta R, aquesta distància, és realment el radi del planeta més a l'alçada al qual es trobarà orbitant aquest satèl·lit. Ja tenim una primera informació de com serà el moviment d'aquest satèl·lit. Anem, però, a analitzar més coses d'aquest moviment. Com que estem parlant d'una òrbita circular, també sabem que l'acceleració d'un moviment circular és igual a la velocitat lineal al quadrat dividit el radi orbital. Llavors, d'aquí què puc treure? Entre aquesta informació i aquesta informació puc veure que la velocitat al quadrat partit per radi serà igual a la constant de la gravetat, la massa del planeta dividit aquest R al quadrat. D'aquí, si passo la R a l'altre costat i al quadrat amb una arrel, puc veure que la velocitat lineal al qual orbita el satèl·lit serà igual a l'arrel quadrada de G, la massa del planeta, dividit aquesta distància. Fixem-nos, doncs, un altre cop que aquest moviment del satèl·lit no depèn de com és el satèl·lit, depèn de la distància a la qual es troba i a quin cos està orbitant. Per acabar d'analitzar aquest moviment, també és interessant conèixer el seu període. A més, recordeu que quan tenim un moviment circular és una informació important conèixer el període. Què hem de recordar? Doncs que en un moviment circular la velocitat ve determinada per 2pi al radi dividit el període. Per tant, si sé que aquesta és aquesta velocitat, puc igualar les dues equacions i tinc el següent, que 2pi per R dividit període és igual a l'arrel de la constant universal gravitatòria per la massa al cos que estem orbitant dividit la R. I d'aquí puc aïllar-ne el període, que el període serà 2pi R, i aquest terme passaria dividint arrel de G massa del planeta dividit la R, per tant, igual a 2pi arrel de distància entre planeta i satèl·lit al cub,
dividit constant per la massa del cos que estem orbitant. Llavors, tenim aquesta altra dada important de com és el període orbital d'un satèl·lit al voltant d'un planeta en concret. Quan dic planeta m'estic referint a qualsevol cos, també podem orbitar una estrella. Ara hem vist una miqueta com és aquest moviment orbital d'un satèl·lit. S'hi descriu una òrbita circular. Però què passa amb la seva energia? Quina serà l'energia d'un cos que està orbitant un altre cos? Doncs recordem que l'energia total que tingui aquest cos serà l'energia mecànica, que és l'energia cinètica més l'energia potencial. Doncs anem a analitzar en el cas d'un satèl·lit com serà la seva energia cinètica i com serà la seva energia potencial. Doncs mireu, l'energia cinètica, que és 1/2 de la massa del satèl·lit per la velocitat al quadrat. I què acabàvem de veure? Que aquesta velocitat és igual a l'arrel de g, la massa del cos que està orbitant, dividit a la distància a la qual orbita. Per tant, si jo introdueixo aquest concepte en aquesta igualtat, què tindré? Doncs 1/2 de la massa del cos, i això al quadrat és gm partit per r. Doncs aquesta seria l'energia cinètica que tindria aquest satèl·lit donant voltes a un planeta. Què passaria amb l'energia potencial? Doncs l'energia potencial, per definició, és menys g, la massa al cos que orbita, per la massa del cos orbitant, dividit la distància al qual es trobin aquests dos cossos. Ja tinc definida l'energia cinètica i l'energia potencial, per tant, ara ja puc descobrir quina és aquesta energia mecànica sumant aquests dos termes. Doncs l'energia mecànica serà igual al que hem dit 1/2. Vaig a recol·locar-ho una miqueta i ja veureu per què. Per g, m, massa petita, dividint la distància, més l'energia potencial, que és menys g, massa, per l'altra massa, r al quadrat. Què passa? Que jo puc sumar aquests dos termes. Què em donarà? Fixeu-vos que tinc en comú les dues masses, la constant i aquesta r. Per tant, 1/2 menys 1 em dona menys 1/2 de g, m partit per r. I si a sobre ara analitzem una miqueta aquest resultat que ens ha donat de l'energia mecànica, què ve? Fixeu-vos, si agafo aquests termes, què és? És exactament el mateix que l'energia potencial. Llavors, què puc concluir? Que l'energia mecànica d'aquest satèl·lit que està donant voltes de forma circular al voltant d'un cos serà igual a 1/2 de l'energia potencial. Doncs d'aquesta manera analitzem com és aquesta energia del satèl·lit en una òrbita circular. Per entendre-ho una miqueta més, anem a provar a fer un exercici de les PAUs de Catalunya del setembre de 2019. L'exercici ens diu el següent. Diu, la sonda Juno descriu una òrbita polar al voltant del planeta Júpiter des del dia 5 de juliol de 2016. La seva missió és estudiar l'atmosfera, l'origen i l'estructura de Júpiter, així com la seva evolució dins el sistema solar. Suposeu que l'òrbita és circular i que l'altura de l'òrbita sobre el planeta és de 4.300 quilòmetres. Calculeu l'energia cinètica de Juno i el seu període de rotació. Llavors, el primer que ens demana és aquesta energia cinètica, que és igual, com hem dit abans, a 1/2 g, multipliquem les dues masses dividit la r, és a dir, la distància entre els dos centres de massa. La g la tenim, el valor de les dues masses també el tenim, però el que ens falta és la r, que he dit que havíem de recordar que aquesta distància serà igual a la distància del planeta més l'alçada. És a dir, fixem-nos, si jo tinc aquí, que això és Júpiter, i aquí tinc un cos que està orbitant, i em diuen aquesta alçada es refereix des de la superfície fins al lloc de l'òrbita, però després li he de sumar a aquesta R, que és el radi del planeta. I així puc saber aquesta R, és a dir, aquesta distància és del centre del planeta fins al centre del satèl·lit. Llavors, si substitueixo els valors que em donen i fem el càlcul, veurem que això és 3,1 per 10 elevat a 12 joules. Recordeu que les masses han d'estar en quilograms
i la R, és a dir, aquesta distància, ha d'estar en metres, no en quilòmetres, així com ens ho donen. Una vegada tenim l'energia cinètica, ens demanen el valor del període. Quan tingueu alguns exercicis d'aquest tipus, si teniu la sort de recordar la fórmula, la podeu aplicar directament, però si no, el que podeu fer és deduir-les com he fet jo abans, excepte en el cas que us demanin que justifiqueu pas per pas com trobeu aquells valors. Però bé, si en aquest cas ens en recordem que el període és igual a 2pi arrel d'aquesta distància al cub dividit g per la massa del planeta, doncs simplement substituïm tots els valors que ens donen i veureu que ens dona un valor d'11.300 segons. I aquí ja tindríem resolt el primer apartat de l'exercici. En el segon apartat, ara ens demana que calculem l'energia que caldria comunicar-li perquè abandonés el camp gravitatori de Júpiter. És a dir, tenim aquesta sonda que està orbitant el planeta, però ara volem aconseguir que abandoni aquest planeta i a veure quina energia li hauríem de comunicar. Quin concepte haurem d'aplicar en aquest cas? Doncs haurem de pensar quina energia tindrà si ha d'escapar-se del planeta. Si ha d'escapar-se del planeta, l'energia mecànica que ha de tenir ha de ser igual a 0. Per tant, l'energia que tingui més l'energia que nosaltres li comunicarem ha de ser igual a 0. És a dir, aquesta energia que ja té a l'òrbita més l'energia que jo li comunico ha de ser igual a 0. Això equival que la seva energia mecànica serà igual a 0, per tant, voldrà dir que està fora de la influència d'aquest camp. Per tant, mai tornarà al planeta. Haurà escapat del planeta. Quina és aquesta energia de l'òrbita? Quan està en una òrbita, hem dit que l'energia mecànica era igual a 1/2 de l'energia potencial. Per tant, aquesta energia és 1/2 menys Gm per la massa petita dividit aquesta distància que hi haurà, és a dir, recordeu, radi de Júpiter més l'alçada a la qual està orbitant. Llavors, aquesta energia ha de ser igual a menys aquesta energia, que m'implica que l'energia comunicada ha de ser igual a menys això, és a dir, em quedarà positiu 1/2 de Gmm partit per R. Substituïm aquests valors amb els que em dona l'enunciat i veurem que em dona 3,1 per 10 a la 12 joules. Això seria l'energia que li hauríem de comunicar per tal d'aconseguir tenir una energia mecànica a 0, implicant això que hagi escapat de la influència d'aquest planeta. Doncs fins aquí un breu repàs del moviment d'una òrbita, quines forces fa que tingui aquest moviment i l'energia mecànica que tindrà. Espero que us hagi quedat clar. Si no és així, dirigiu-vos als comentaris i resoltré els vostres dubtes el més aviat possible. També us hi podeu dirigir per donar idees per nous vídeos i nous suggeriments. I per acabar us demano que si us ha agradat el vídeo, si us plau, poseu un m'agrada, que si us agrada el canal us hi subscriviu i també el compartiu. Moltes gràcies!